Gerard. Bé, hola de nou. Passaré a llegir la moció perquè està signada per diverses entitats i, per tant, volem que la part expositiva també quedi sencera en l'acte. Diu, el dia 23 de juliol de 2008, en sessió ordinària, el ple municipal de l'Ajuntament de Sant Celoni i la Vall-lloria va aprovar l'ordenança municipal sobre distribució de la publicitat. L'ordenança estableix que la col·locació de cartells únicament es podrà dur a terme als plafons i tòtems fixos habilitats per a aquesta finalitat i estableix un règim sancionador que considera una infracció molt greu penjar cartells, pancartes o banderoles en llocs no autoritzats. En aquell moment, el grup municipal de la CUP, juntament amb 28 entitats culturals i socials del poble, va presentar un conjunt d'al·legacions que cercaven dos objectius. En primer lloc, diferenciar entre publicitat comercial o publicitat d'empresa amb ànim de lucre, que veuen els ciutadans com a simples consumidors, i la publicitat dels actes que organitzen els moviments socials i el teixit educatiu. I, en segon lloc, excloure aquest segon tipus de publicitat de l'àmbit d'aplicació de l'ordenança, ja que no és aquesta, sinó la publicitat comercial, la que entenem que causa molèsties als veïns i veïnes. L'esperit de les al·legacions arrelava en el fet que el problema no està en la promoció de les activitats socials i culturals, sinó en la colonització sovint agressiva i massiva de la via pública per part de les empreses amb ànim de lucre. Les entitats som ens locals que estimem el poble i no estem engolides per la lògica de competència mercantil de les empreses. És per això que rarament l'exhaustivitat i poca cura de les encartellades publicitàries s'observa en la promoció d'activitats socials i culturals. Aquestes al·legacions van ser desestimades, resultant en una moció que equipara la publicitat comercial a la informació, difusió i promoció d'activitats culturals i socials. Actualment, el teixit associatiu de Sant Celoni i la Vall-lloria està passant per moments difícils i el nivell d'implicació de la ciutadania en les activitats culturals, socials i agitatives és preocupantment baix. Si bé és cert que actualment la comunicació a través de les xarxes socials ha cobrat especial rellevància, la difusió i promoció d'activitat a través de cartelleria i pancartes continua sent un element determinant per la difusió. Una prova d'això és que les empreses privades, incloent escoles concertades que operen com a entitats a ulls de l'ordenança, continuen invertint diners en aquest tipus de publicitat. De fet, el mateix consistori utilitza aquesta via de difusió per a les activitats del poble. Fins i tot quan es tracta de reivindicar la vulneració de drets i llibertats, els mateixos partits que actualment configuren el govern municipal han cregut oportú anar més enllà de l'ordenança i utilitzar l'espai públic per reivindicacions polítiques, per exemple, en la campanya dels llaços grocs. Això és una mostra del potencial agitador de la comunicació al carrer, actualment privat a entitats que pretenem que el nostre municipi sigui un espai reivindicatiu i transformador. Al llarg dels darrers anys, diverses entitats hem exercit una insubmissió a aquesta ordenança, convençudes que l'activitat social i cultural del poble és un bé preuat i fent un exercici d'autoresponsabilitat a l'hora de mesurar els materials sobre els quals s'adherien els cartells i l'agressivitat de les encartellades. L'experiència passada i recent demostren que, efectivament, la col·locació de cartells d'entitats del poble fora d'espais habilitats s'ha fet sempre amb respecte pel mobiliari urbà i amb un nivell d'exhaustivitat raonable. Mantenir el redactat actual de l'ordenança implica, doncs, fer passar una estètica asèptica i per sobre de la vitalitat del poble i posar pals a les rodes al dinamisme del món associatiu i l'acció pública, un valor que la pròpia ordenança considera contradictòriament positiu,